En esta primera part del programa, com els dic, anem a parlar d'este llibre, de l'aire absent. Es presenta 19 de novembre. El presenta Agustina Pérez, a Foment, a les 8 de la vesprada. Li hem demanat al seu autor, al poeta José Manuel Prieto, que vinguera a parlar-nos d'ell. I està així, José Manuel, molt bona vesprada. Hola, Puri, un plaer. Bueno, benvingut a ta casa. Gràcies. José Manuel Prieto, que, clar, eres regidor, portaveu del govern de Gandia, en este cas eres poeta, sobretot, anem a parlar de poesia. Se te farà estrany, no?, separar un poc les dues coses, o com compagines això de la política i escriure poesia? Tens temps encara? Bueno, sembla que estan renyides, però al final no, perquè en un ratet d'alguna reunió on estàs molt avorrit o no t'interessa el que estan contant, o senzillament vols evadir-te, perquè això de la política també té un ritme que de vegades és difícil suportar, sempre traus la llibreta i comences a escriure. Lo bo de la poesia és que sempre pots escriure-la en moments o en parèntesi que fas a la teua agenda, i això és l'inconvenient que, per exemple, no, sí que presenta la novel·la, no? Que necessita de més constància o de més minuciositat. Aleshores, sí, continues tenint temps, menys mal, no? I tindré també. Perquè a més, tan jove com eres, sí, que bé que no siga tot Ajuntament de Gandia, política, etc. No, però hi ha vida i més conforme esteu en l'Ajuntament de Gandia, en el govern. Sí, la situació, deia que l'agenda és estressant, però la situació també te dona a viure molts drames personals, moltes històries difícils, moltes empreses a les que se'ls ha deute diners. Això són problemes que al final t'emportes a casa. Jo sóc sempre de les persones que mai desconnecta, sempre m'emporta els problemes a casa, així que la poesia és aquest tub d'escapament que sempre permet poder evadir-te després d'un dia difícil o dedicar algun ratet del cap de setmana quan no hi ha actes a poder fer alguna cosa que no tinga a veure amb dossiers, documents o amb l'agenda de la setmana, que és molt, massa fins i tot absorbent. Clar. Bueno, la primera vegada que vas publicar un llibre de poesia, pues no es va sorprendre, no?, perquè sabíem que t'agrada molt escriure, que tens una sensibilitat especial, que a més, bueno, tens una forma de contar les coses espectacular. Ja t'escoltaven quan fes també els articles d'opinió. La poesia sí es va sorprendre el fet de que publicares un llibre, o sigui, en plan, està fent-ho seriosament, vull dir, s'ha posat això. I ara hi ha el segon, això és la consolidació. Bueno, espero que sí. Han vingut els dos per casualitat. El primer perquè jo no me cansava d'enviar i al final alguna vegada una editorial es va interessar, una de tantes que jo enviava aquests poemaris que sempre tenien una acceptació negativa, no els volien, els tornaven i al final va colar. I esta vegada ha sigut també per casualitat, perquè el director editorial de Onada, que és una editorial valenciana que està apostant també per gent molt jove, gent que no està consolidada, diguem-ne, en els circuits editorials, va ser ell qui va contactar amb mi, me va dir que estaven fent una col·lecció de poesia molt acurada, molt cuidada, i va dir que si jo tenia algun esborrany, algun poemari, alguna cosa que els poguera enviar, els la vaig remetre, vam estar treballant-lo, els va agradar, i quasi de forma rodada, sense esperar-ho, per casualitat, quasi com en el primer poemari, va arribar que tampoc era un poemari amb vocació de ser publicat, senzillament una cosa que jo havia treballat i casualment una cridada el va convertir en publicable. L'univers sense precipici, parlaves de l'amor i el desamor. Que me l'acaba de donar ell ara mateix, jo encara no l'he llegit, però m'ha dit Agustina Pérez, que és qui te'l presenta, que parla sobretot del paradís perdut de la infantesa, no? I sobretot des del record d'eixe paradís. Sí, anem a veure. El primer poemari era la melancolia, i la melancolia, la recreació en la melancolia del desamor o d'aquell amor que no va poder ser, resultava fins i tot tòxica. I esta és l'evolució ja no cap a la melancolia, sinó cap a la nostàlgia. I la nostàlgia no és tòxica, al contrari, és una visió de molts flaixos de la infància en poemes llarguíssims que retraten les vesprades d'infància on jo estiuava, els racons, les sensacions que jo experimentava en aquests estius d'infància, que eren estius interminables. En Marxuquera. Sí, en Marxuquera, semblava que un estiu durava un any. I eixa pàtria, perquè diuen que la infància és la pàtria, i és cert, eixa pàtria que ja no torna és una evocació, però no una evocació per lamentar-nos d'un passat que se n'ha anat i ja no pot tornar. Al contrari, per a construir el futur. I per això la nostàlgia és nostàlgia de futur. Perquè crec que sobre aquests records, sobre aquestes vivències a les que jo no voldria tornar mai, però que són vivències inabastables, que a mi m'han enriquit molt, es construeix el futur, i ahir en aquest futur esperem que estiguen totes les coses bones que encara ens han de passar. Clar. Bueno, dius que no voldries tornar mai perquè, clar, han passat coses bones i han passat coses dolentes. Hi ha pèrdues... Sí, però hi havia una cançó, no sé si era una cançó de Sabina, que deia que al lugar donde has sido feliz no debieras tratar de volver, i és molt cert, és una veritat molt certa. Crec que res del passat ens pot ensenyar, jo crec que al passat no s'ha de tornar ni per agafar impuls, però està bé saber d'on venim, està bé construir un relat que vinga de la memòria, perquè els relats desmemoriats no valen absolutament de res, i ahir també connecta en una altra de les vessants del llibre, que és eixa societat desmemoriada, a la que sembla que li falta l'aire, que necessita analgèsics contínuament per a repensar qui és i d'on ve, perquè sembla que hem oblidat cap a on anem i, sens dubte, també hem oblidat d'on venim, i jo crec que eixa construcció del passat
eixe relat comú o eixe relat que hem de construir entre tots és el que ens falta no ja a la nostra societat, que també, sinó moltes vegades a les nostres pròpies vides. Ara que parles de construcció, tres parts del poemari. Com ho construïxes? Perquè, clar, està molt ben acabat, igual que Univers sense precipici, que era un tot, també és redó, que parles en tot moment de lo mateix. Aleshores, com el planteges a l'hora d'abordar un llibre de poemes, un poemari que siga tan complet, no? Tan acabat, tan redó? Sí, són tres parts com les tres parts d'un conte, introducció, nus i desenllaç. I és en eixa part, en la meitat, en el nus de la història, on venen aquests extensíssims poemes, perquè l'editorial m'ha permès fer el que m'ha donat la gana i he fet poemes llarguíssims, que són quasi contes versats, on estan aquests flaixos de la infància, i des de la introducció, on hi ha una vessant més de retrat del que passa o retrat de la realitat que jo veig, que coincideix amb aquest retrat que també apareix al final, entre els dos està eixa part on s'evoquen els moments o les sensacions de la infància, que poden ser també sensacions compartides, perquè la meva infància no és molt diferent a la de qualsevol altra persona. Els racons o les sensacions d'aquells estius interminables no són massa diferents i estan condensades ahir, sobretot en aquesta part més intensa, que és la de la meitat. Calor forastera és la primera part. Calor forastera és una cosa de que me deia molt sempre ma mare quan jo era xicotet. Calor, i sempre me deia, no, calor forastera. Calor forastera, després la segona part, els dilluns per als dubtes, i la tercera part, la lenta agonia dels peixos fora de l'aigua. Fins i tot els títols de cadascuna de les parts són poètics, I són també, evoquen ja el que ve. I metafòrics, perquè sembla que també vivim en una societat que està plena de peixos fora de l'aigua, de gent absolutament desubicada, quan deia que no tenim relat propi, hi ha també molta gent sense relat propi i sense una construcció de la seva pròpia història, perquè malauradament aquesta realitat social ha deixat a moltíssimes persones sense història. Com diries que és el teu estil? La gent que es troba l'aire absent, que s'endinsa en l'aire absent, es trobarà una forma d'escriure com en el primer poema, molt distinta? Fas altres coses? Molt semblant al primer. Tal vegada la forma és el que canvia, perquè si la primera eren versos condensats en poemes molt curtets, esta vegada hi ha poemes extensíssims, que per a llegir-los necessitaríem un ratet, però l'estil, el que és el fons, diguem-ne, és molt semblant. No he canviat massa el meu estil, tal vegada sí perfeccionat, perquè sempre que envies un esborrany l'editorial t'ajuda a polir-lo, però no s'allunya massa de la poesia quotidiana o de la poesia de la realitat o de l'experiència. Qui llisca algun post que fique en les xarxes socials o en el meu blog veurà que els poemaris al cap i a la fi s'assemblen molt a això. Deia Agustina que a més escrius molt bé i que està molt acurat. Jo sí que m'he llegit diverses vegades l'Univers sense precipici i sí que és de veres que cada paraula està posada per un perquè, cada matís. En diu Agustina que també. Sí, tens que vull dir que està més treballat del que pareix, no és José Manuel sentat i comença a escriure, encara que suposa que tens una facilitat especial també per a escriure i per a expressar el que sents, no? Almenys en el paper. I aleshores sí que està curat, no? Aquesta és la primera fase, la de sentar-te i volcar, però després ve la de repensar, la de madurar, i això també t'ajuda l'editorial quan et diu, bueno, ara anem a treballar sobre l'esborrany, hi ha una correctora que te diu, bueno, és millor lingüísticament esta paraula, però després ve també la teua acceptació del que has escrit, el pensar, bueno, este sinònim no m'agrada, vaig a veure si el puc canviar, esta paraula li dona més sonoritat, perquè la poesia també té molta musicalitat o ha de pretendre tindre-la, i és aquesta fase en la que vas treballant fins a quasi la perfecció, encara que semblen versos imperfectes, estan molt pensats i, bueno, suposo que cadascú en la seva personalitat, però en definitiva cada autor intenta que el vers s'assemble molt a la seva pròpia, a una extensió de la seva personalitat. Tenim la sort de conèixer bé, perquè a més de que, bueno, jo el conec des de fa molts anys, eres una persona pública, política, de Gandia, eres el portaveu del govern, aleshores també xoca tant de sentiment quan en el dia a dia tu eres més serio, més gelat, més vas a la faena, clar, i eres més metòdic, i després així vegem aquesta part més personal, més sentimental, més sensible. Sí, però cada part de la vida té les seues facetes i una ha de saber en quina faceta està i en quin moment estàs. La política és un món al que malauradament li falta molta poesia, li falta molt de sentiment. La política s'havia tornat a totes les facetes i en tots els àmbits una tasca massa freda, massa allunyada dels sentiments de les persones, i tal vegada quan m'ho pregunten sempre diem que efectivament a la política li falta molta poesia. De tota manera la dedicació política és temporal i està bé que siga així. No vaig a ser tota la vida representant públic, no me van a poder triar tota la vida com a polític, però afortunadament sí que faré poesia tota la vida. Periodisme?
Espero algun dia poder tornar al periodisme. El que passa és que són dos mons, el de la política i el periodisme, complementaris, però que a la vegada es repel·lixen. Jo espero que la política no mos hagi furtat el que seria un molt bon periodista. Espero a poder... més, un molt bon poeta, vale, també, però... Espero poder tornar. El que passa és que ara, a veure si acabe la llicenciatura en dret i faig un poc d'advocat en això de que la política també està sent per a mi un aprenentatge, per exemple, del dret administratiu, que a mi el dret és un món que m'apassiona. En qualsevol cas, no faré política, afortunadament, tota la vida. Espero que siga una dedicació més que temporal. Estaré el temps que els companys o jo mateix decidim, però en qualsevol cas, quan acabe la política, no ha d'haver un abisme i després no res. Uno ve d'un lloc, uno aspira a arribar a un lloc, i jo espero poder fer moltes altres coses, advocacia, periodisme, però sempre espero poder escriure. Perquè tens la carrera de periodisme, sí. Estàs estudiant dret, sí. Escrius moltes vegades i molt bé en el teu blog, publiques llibres de poesia. Sí, i és que aquest és l'àmbit que uno no ha de descuidar, perquè la política no ho és tot. Afortunadament, quan estàs en la posició en la que t'han triat els ciutadans i després en la conformació del govern, tens una experiència que no tot el món pot tindre, perquè regir els destins d'una ciutat és una tasca molt difícil, però és una tasca apassionant i és una experiència que jo m'emporte de la vida que no tot el món pot dir que ha tingut, ser representant de la seva ciutat i poder treballar per fer coses i en molts casos per millorar històries personals. Però més enllà d'això hi ha una faceta, ja sé que sona egoista, però és una faceta molt personal, molt individual, que necessites cuidar-la, perquè els dies són molt llargs i a mi m'agrada exprimir-los per a poder fer algo que no siga o que no tinga a veure amb la vocació pública i que és el que a mi realment me fa feliç. Molt bé. L'aire absent, que ens farà feliços, jo crec que a moltes persones, perquè jo esperava també a moltíssimes ganes d'este llibre que es presenta 19 de novembre, avui de la vesprada. Una vegada més confies amb la catedràtica amiga Agustina Pérez. És que Agustina implacable les seues crítiques també, sí. Jo no sé a tu, però a mi... Bueno, jo la vull moltíssim. Tenia por i encara no hem parlat de l'aire absent, encara que ja se l'està llegint i m'ha dit que l'està acabant de cara a la presentació de la setmana que ve, però jo confio en Agustina perquè fa unes presentacions esplèndides, i molt minucioses i disseccionant els versos, a banda d'implacables, molt certeres sempre. Molt bé. Gràcies, José Manuel Prieto, enhorabona. L'aire absent, 19 de novembre, avui de la vesprada a Foment, presentarà este llibre Agustina Pérez, el nou poemari de José Manuel Prieto.